Aquest és un vídeo de recomanació per al canal Emocionat amb la lectura i vaig a parlar sobre el llibre de Sir Joan Fuster, l'antologia. Em pareix un llibre que està molt bé per a la nostra edat, no és gens pesat i m'agrada molt com l'autor introdueix un poc a Joan Fuster, és a dir, dient que ell mateix es definia com que el seu ofici era ser Joan Fuster, cosa que és molt particular perquè normalment diem que som metges o que som escriptors, el que siga. També m'ha agradat molt l'aspecte de que tracta aspectes molt quotidians de la vida que podem vivir dia a dia, que ens fa pensar un poc sobre coses que fem, actituds que tenim, l'actitud de certes persones, com per exemple els polítics. També ens fa recapacitar com en l'últim text, en l'últim assaig que té sobre... bueno, sobre què podem assegurar, què és cada cosa, si podem dir segurs què és i què és estar segur, és algo que em va fer pensar un muntó. I també em van agradar molt les frases curtes que hi ha al final del llibre, recopilades, perquè em pareixen molt originals, una forma increïble de com un tema gran, fer-ho en una sola recopilació de paraules. I, bueno, de veres que m'he quedat en ganes de llegir un llibre sencer seu i m'ha agradat molt.